que sí, perquè de fet en el mateix llibre fa referència a un procés fisiològic, diu el Quixot se le secó el cerebro. Bueno, vull dir, al final de l'obra ell se n'adona que les coses no són tal com sembla, vull dir que jo crec que no està boig, necessàriament. Crec que sí que està boig, crec que s'ha tornat boig pels llibres que han llegit i crec que el fet de veure gegants on hi ha molins de vent és algú d'una persona que està boja. Bueno, doncs jo crec que sí, que el Quixot està boig més que res perquè és un personatge que està imbuït en la lectura. Després d'haver llegit molt s'ha distanciat molt de la realitat i al no viure, doncs el viure només en els llibres es distancia tant que acaba perdent tota noció del món empíric real, no? De l'experiència real de la vida. Home, depèn del que entenguis tu per boig, no? Jo crec que en Quixot és un boig per sobreviure a la realitat. Jo penso que el Quixot sí que està una mica boig, però també és el valor que dona a les coses que realment són quotidianes i que no donem molta importància. Però realment està boig com a personatge. Jo crec que sí que està boig, però d'una bogeria sana. El Quixot no era un boig, sinó era un idealista que era un símbol de les frustracions d'una Castella, d'una Espanya en decadència. Bueno, el que li passa realment és que la reflexió al final del Quixot és preguntar-nos si realment el que està boig és ell o és el lector o són les circumstàncies que l'envolten, és veure el món com una ficció.